Roblox. Nens, nenes, avui torna a classe el famós cantautor String. Per cert, String, els alumnes et volen entregar un petit regal. Oh, ostres, gràcies, fill. Es veu que s'han passat tota la setmana treballant-hi i ho han portat en absolut secret. Jo no en sabia res. És preciós, què és, rei? Un cagarro amb una base de marbre. I l'heu fet vosaltres? La base de marbre, no. Sé que està fet amb tot l'amor del món. Gràcies, bonic. Ja en parlarem després. Au al teu lloc! Cap altra consideració, David? Sí, a la classe de la senyoreta Ferrer. Quantes vegades us he dit que els mòbils han d'estar apagats a dins de classe? De què parla la teva cançó d'avui, String? Avui va sobre l'esclavitud infantil. Sisplau, nois, fem un fort aplaudiment a l'String! Gràcies, sou molt amables. Amb durícies a les mans beuen aigua dels bassals, cusen bimbes de futbol, roba cara sota el sol. Salveu els nens esclaus, salveu els nens esclaus. Hem de treballar 16 hores per una colla de babaus. Salveu els nens esclaus. Oh, yeah. Oh, String. Ens hem emocionat tant! Tranquils, nens, ja som aquí! Em sembla que som... Malparell, què collons pensaves fer amb aquests nens, eh? Però es pot saber què fan? Hem rebut una trucada. Ens han dit que un coi de hippie havia segrestat la classe. Ja no hi ha cap perill. És un error, no és cap segrestador. És l'String. String? El cantautor? Sí, l'String. El famós cantautor. I per què no han trucat abans? Central, tenim un 2-0-1. Enviïn reforços.